Aquests que veuen són la Ludwig Band al concert del Festival Estiu de Castelló d'Empúries. El grup d'Espolla ha aconseguit un important reconeixement amb la seva cançó El meu amor se n'ha anat de vacances. La peça, inclosa en el seu disc Gràcies per venir, ha estat seleccionada com una de les 8 finalistes del Premi Cerverí 2024 a la millor lletra de cançó en català. No sé si us ha passat alguna vegada, però m'ha envaït un estrany sentiment. Que tants cops és real com és miratge, tants cops funciona com surt malament. Però ho noto en l'ambient, us ho veig a la cara, ho puc endevinar en els ulls de la gent que es pregunten què fa, cap on va, què li passa. El Premi Cerverí, organitzat per Catalunya Ràdio, ICAT i la Fundació Prudenci Bertrana, amb la col·laboració de la revista Enderroc, reconeix les lletres originals i inèdites editades en l'últim any. La Ludwig Band competirà per aconseguir el guardó amb artistes de renom com ara Guillem Gisbert, Paula Valls, Oques Grasses, Marc Pujol, 31 Fam, Joan Miquel Oliver i Anaïs Vila. El guanyador del Premi Cerverí es decidirà per votació popular. Els oients de Catalunya Ràdio i ICAT poden votar per la seva cançó preferida fins al dia 8 de setembre a través del web de Catalunya Ràdio. El veredicte es farà públic durant la gala dels Premis Prudenci Bertrana, que tindrà lloc el 17 de setembre a l'Auditori de Gira. Aquells que em busqueu ja sabeu on trobar-me. Sóc allà on sempre, només cal que passeu. He vist el venir el meu cartell a l'entrada. La llei em busca, ara el meu cap té un preu. Passeu, aplaudiu, convideu-me a un cubata. Dilapidem-nos mútuament el sol. Que el meu amor se n'ha anat de vacances. I jo me'n vaig a buscar-ne un de Aquesta nominació és un gran èxit per la Ludwig Band, un grup jove que s'ha consolidat com una de les promeses de la música catalana. La seva cançó, El meu amor se n'ha anat de vacances, destaca per la seva lletra fresca i original que narra una història d'amor amb un toc d'humor i ironia. Treure'm ja la guitarra, canceleu totes les actuacions, tanqueu les sales, els cafès i els teatres, que clarament no estic en No estic gens sobri, ni és que em sobri el talent. Deixeu d'insistir, no farem.